Hola a tothom, benvinguts a aquest tutorial del programa de disseny aerodinàmic XPLR5 dedicat a tothom que participi a la competició estudiantil Paper Challenge organitzada per Trencalòs Team de la Universitat Politècnica de Catalunya a l'ETSEAT. Bé, començarem amb la descàrrega del programa. És un programa gratuït de software lliure, per tant no tindreu cap problema. Aneu a la pestanya de descàrregues i us descarregueu la versió més recent. Està per Windows, Linux i Mac. Molt bé. Un cop descarregat, l'obrim i el primer que us trobareu és una pantalla negra. Per tant, heu d'anar aquí a la pestanya de File, i veureu que aquí hi ha 4 menús. Aquests són els 4 menús principals amb els que ens mourem i amb els quals anirem pas a pas per dissenyar el nostre avió. Primer de tots és aquest d'aquí, Direct Foil Design. Aquí és on introduirem tots els perfils aerodinàmics amb els que vulguem treballar. I els tindrem aquí tots emmagatzemats i els podrem veure i comparar. D'on obtenim aquests perfils? Doncs el millor lloc és aquest. Simplement escrivint això al Google i hi podeu accedir fàcilment. És una web de la Universitat d'Illinois. Aquí teniu un llistat molt gran de perfils, tots ordenats alfabèticament, també és tot gratuït. I aquí teniu dos llocs on clicar, aquí a l'esquerra és per descarregar-vos el perfil i aquí és per veure'l. Cliqueu i el veieu representat. Molt bé. Una altra opció és dins del mateix programa. Aquí a l'apartat on posa Foil anem als NACA Foils. Aquí el programa genera directament els perfils NACA de 4 dígits i, per exemple, podem escriure aquest perfil i el tenim. Molt bé, comencem directament amb aquest perfil per fer l'exemple. Un cop importat o creat, anem al següent menú. Passem d'aquest, aquest ens el saltem i anem directament a aquest, Xfold Direct Analysis. En aquest menú el que farem és una anàlisi 2D d'aquest perfil per poder tenir una base de dades de com es comporta aquest perfil en funció dels angles d'atac, de les velocitats, del número de Reynolds. Aquesta configuració de gràfics us la podeu ajustar com vulgueu, simplement botó de la dreta, i aquí corrent graf, i aquí us definiu què voleu en funció de què. Doncs, un cop tenim aquí seleccionat el nostre perfil, anem aquí a anàlisis i podem fer 3 tipus d'anàlisis. En aquest, simplement fem una anàlisi d'un perfil en un angle d'atac i un número de Reynolds. Aquest ens permet fer un ventall d'angles d'atac amb diferents números de Reynolds. I aquest és el mateix que l'anterior, però utilitzant tota la potència de l'ordinador, per tant, anirem molt més ràpid, i això és el que farem. Molt bé, doncs, en aquest cas només tenim un perfil, però si en tinguéssim molts, podem anar a aquesta llista i aquí podem seleccionar els que vulguem. En aquest cas seleccionem l'únic que tenim, molt bé. Voldrem un rang de Reynolds, en aquest cas fem-lo ampli, doncs, per exemple, de 50.000 fins a 800.000 i amb un increment de 30.000. Com més petit feu l'increment, més precís serà i si el feu més gran no passa res. Molt bé, la resta ho deixem tal qual està i aquí volem també que ens faci en un rang d'angles. Doncs farem de menys 5 graus a 20 graus, de 0,5 a 0,5. Així ens assegurem que estem sempre dins de la nostra zona de treball i la devem analitzar. Aquí s'ha de tenir una mica de paciència, depèn de l'ordinador, trigarà més, trigarà menys. Això ho heu de fer sempre que importeu un perfil i podeu fer més d'un perfil a l'hora, podeu analitzar molts perfils a l'hora i us permetrà anar molt més ràpid, treballarà en paral·lel, podeu deixar el temps que calgui. Molt bé, ja està completat. Molt important, guardar. Aquest programa de sobte s'apaga
i si no el guardes perds tota la feina. Doncs anem a l'escriptori mateix, aquí li diem prova PU. Molt bé, aquí podeu veure una mica les dades que hem tingut, doncs el CL-alfa, el CN... Bueno, això no sé molt bé què és. CM-alfa, CLCD-alfa, que és l'eficiència. Ara tenim el perfil amb unes dades. Anem al quart menú per repassar. Hem fet el primer, hem importat el perfil, aquí l'hem analitzat i ara anem al disseny 3D. Doncs per dissenyar el nostre avió anirem directament aquí a Wing and Plane i la segona pestanya on diu Define a New Plane. Per què? Doncs perquè aquí primer definim una ala, aquí definim un estabilitzador horitzontal i aquí un estabilitzador vertical. És més fàcil. Comencem per l'ala, per tant, amaguem primer l'elevator i el fin i anem directament al disseny de l'ala. Molt bé. Jo us recomano que per dissenyar la forma en planta us poseu així en planta i veureu molt més clar la forma del vostre avió. Per definició s'us posen sempre aquests valors, si voleu, sobretot l'offset fora, el diedre fora, i així partim una mica de zero. Doncs vaig a posar uns valors de referència, que us serviran com a exemple. Aquí l'avió es defineix per trams, aquí tenim un tram que comença a 0 i acaba a 1000, ho veieu aquí, la línia vermella és el 0 i acaba a 1000 mil·límetres. Tu defineixes només una part, una semiala, i l'altra se't fa simètricament, amb aquesta pessoneta que posa simètric. Si no, podríeu definir la banda dreta i la banda esquerra. Per tant, si volem un avió de 2 metres, haurem de definir només 1 metre. En aquest cas, anem a afegir una secció més, anem aquí, i ens ha sortit una secció. Molt bé. I anem a posar les dades. Comencem a 0, 1000 i 2000. Com podeu veure, això és un avió de 4 metres. Dubto que això sigui un avió viable per a la competició, així que no us el podreu copiar. Anem a definir les cordes. Aquí definim la I és l'envergadura, la corda és l'eix X. Doncs hem de definir l'eix X, a la posició 0 tenim una corda de 30 centímetres, a la posició 1000 tenim una corda de 250 mil·límetres i a l'arrel tenim una corda així, molt bé. Perfecte. L'offset, simplement per donar fletxa a l'avió, en aquest cas no li posarem. Sí, anem a posar-li una miqueta, així veiem. 25 mil·límetres, posem 75. El diedre ho veureu més clar si ens posem així. Posarem 3 graus i 6 graus. El diedre és sempre absolut, no relatiu. Per tant, aquests 6 graus són 6 respecte a l'horitzontal, no 6 respecte al tram anterior. La torsió la deixem a 0 i ara anem a dir-li quin perfil volem. En aquest cas, com només en tenim un, només ens apareix un. Seleccionem a tot arreu i ja el tenim. Per tant, si podeu veure que ja tenim una ala amb el nostre perfil i amb les mides que hem triat. Això d'aquí és la distribució de panells que tindrà el nostre avió i que és el mètode que utilitza, un dels mètodes que utilitza el programa per fer els càlculs aerodinàmics és el de panells 3D. Doncs, si voleu, anem aquí i així veiem els panells. Doncs, això no li dediqueu massa temps, no és molt important. Mentre no poseu molt pocs panells, utilitzeu 4 números de referència i anirà bé. Per exemple, posem així. Això d'aquí és com es distribueixen els panells en l'ala. Doncs
perquè aquesta forma va sempre bé. Deixem-ho així, amb aquest menys sinus, que ens permet acumular panells a les puntes, que són els punts més crítics. Val, doncs, ara ja tenim la nostra ala definida. Guardem i ens apareix. Aneu guardant, recordeu. Aquí a l'esquerra podem veure les nostres dades. Doncs, wingspan, 4 metres. La corda a l'arrel, la superfície alar, diverses coses. Molt bé. Un cop definida l'ala, anem a analitzar-la. Volem trobar unes dades de com es comporta aquesta ala en funció de la velocitat, en funció de l'angle d'atac, en funció del que li demanem al programa. Doncs mira, hem d'anar aquí, Analysis, Define an Analysis. I entrem. És possible que les versions que tingueu descarregades d'XFLR5 no siguin ben bé iguals en quant a aparença, però sí en quant a funcionament. El que primer que heu de triar és quin tipus d'anàlisi feu. Tenim 3, Fixed Speed, Fixed Lift i Fixed Angle d'atac. En aquest cas farem un Fixed Lift perquè el que volem és volar horitzontal i sempre sustentant el nostre pes. Aquí ens deixarà definir un angle de resbalamiento, que se li diu. En aquest cas el definim a 0. Deseleccionem Use Plane Inertia i el primer que farem és definir una massa del nostre avió. En aquest cas no la sabrem perquè això, fins que no el tinguem construït del tot, no podrem saber quan pesa. Per tant, aquí heu d'estimar un pes. Doncs aproximadament jo li posaré ara 940 grams. El centre de gravetat deixem-lo per després. Això ho deixem tal qual. Aquesta pestanyeta, sobretot, és important. Si deseleccionem això de la viscositat, ens farà una anàlisi potencial. Per tant, serà ideal i no s'assemblarà res a la realitat. Això ben posat. Val. La densitat, aquí, deixem l'estàndard i de moment no toquem res més. I dem OK. Val. I ara volem que ens faci una anàlisi en un ventall d'angles d'atac. Seleccionem la seqüència i analitzem de menys 5 a 15. I diem que ens faci d'un en un grau. I analitzem. Molt bé. El més probable és que us digui hi ha errors, no us espanteu. Surten errors perquè et calcula molts angles d'atac, hi ha angles d'atac que treu resultats i n'hi ha angles que no. I només que n'hi hagi un angle que no tingui resultats ja dic que hi ha errors. Però si aneu pujant, aquí veureu una mica el procediment que ha anat seguint. I aquí veureu, aquí ha trobat resultats, aquí i tal, aquí ja no. Aquí no té resultats. Veieu? Tot això està malament. Aleshores, us podeu trobar dos tipus d'errors. Aquest d'aquí, que és outside the flight envelope, o aquest d'aquí, could not be interpolated. Si et diu outside the flight envelope, voldrà dir que ens requereix un número de Reynolds que nosaltres no hem analitzat en el perfil anteriorment. Val? Si us recordeu, hem posat de 50.000 a 800.000. En aquest cas 49.000, per tant no el tenim. En canvi, si ens diu could not be interpolated, voldrà dir que el CL que necessitem per volar en aquesta condició no ens el pot donar el nostre perfil. Per tant, aquí la solució és o canviar la forma en planta o buscar un altre perfil. Molt bé, si us hi fixeu aquí, a partir de 0 graus, ens diu això, que està outside the flight envelope. Per tant, hem de mirar el Reynolds, i els Reynolds són molt baixos. Val? Per tant, què haurem de fer? Tornar al nostre menú d'anàlisi de perfils, tornar a fer una anàlisi del nostre perfil, però en aquest cas
abarcant uns morts de Reynolds més petits. Sempre que aneu fent anàlisis, se sumen els anteriors, mai se substitueixen, val? Per tant, podeu fer tots els anàlisis que vulgueu i s'aniran acumulant. I ho donem a analitzar. I, com veieu, el programa peta. És el millor exemple. Per tant, si no haguéssim guardat, tota la feina l'hauríem perdut. Així que mira, sort que hem tingut que hem guardat. Tornem a obrir i tornem-hi. A 100.000... i analitzar. Molt bé. Tornem al disseny de l'ala i tornem a donar-li a analitzar. Ara la majoria dels errors que ens deia segurament ja estaran solucionats. Tornem a mirar aquí, el log, i veiem, bueno, almenys ens ha donat aquí uns resultats fins a 5 graus. No és molt, però ja és alguna cosa. Seguim. Aquí podeu veure, aquí a la dreta, aquí a sobre, perdoneu, teniu tots els avions que feu. Si aneu creant avions, us aniran guardant aquí, en aquesta pestanyeta, els podreu seleccionar. Aquí és cada cop que feu un anàlisi, us guardarà la polar aquí. I aquí a la dreta, en cada polar, per cada avió, tindreu tots els angles d'atac en els quals teniu dades. Aquí a la dreta, teniu per cada angle d'atac, teniu les dades d'aquest avió. Doncs en aquest cas, com hem fet fixed lift, a quina velocitat hem de volar per igualar el lift amb el pes? Doncs 5,9 metres per segon, aquí. A quin angle d'atac estem? Tot això, CL, el CD, l'eficiència, el CLCD, que és l'eficiència aerodinàmica, val? Perfecte, anem a guardar. Següent pas. Anem al disseny de l'estabilitzador horitzontal. Anem aquí a Current Plane i l'editem. I seleccionem l'elevator. Molt bé. Haurem de definir una distància respecte a l'ala. El caire d'atac de l'ala, el punt central, aquí és el nostre origen de coordenades i aquesta distància és en X, per tant és en aquest eix. Val? Doncs posarem una distància aproximadament de 1,1 metres i deixarem l'altre com està. Tornem a definir la forma en planta i en aquest cas farem només un tram, molt més senzill, de 40 centímetres. No, perdoneu, de 60 centímetres. Posarem un offset de 50 i li traurem el diedre. Ara, com podeu veure, només tenim analitzat el perfil inicial. En aquest cas, no li volem posar aquest perfil, perquè ens donaria una sustentació que potser no volem. Per tant, posem això una mica com estava abans. Això menys sinus. Guardem. Ens dirà, ens apareixerà aquest missatge, li diem OK i ja tornarem a analitzar i ens apareix aquí. Però, si veieu, aquí ens apareix el perfil, el mateix perfil que l'ala. Això no, en aquest cas no ho volem. Doncs tornem primer al nostre menú dels perfils, ens creem un perfil,
aquest cas és un perfil simètric, és aquest de color verd. Molt bé. I tornem aquí a l'anàlisi dels perfils. Si voleu, ho podem amagar tot. Botó a la dreta, Hide All Polars. I Multithreaded. Seleccionem el perfil que volem analitzar, aquest d'aquí, i tornem a donar-li un rang. I analitzem. Molt bé. Recordeu on guardar. I tornem al nostre disseny 3D. Aquí tenim el nostre avió. Tornem a definir-lo, a editar-lo. Aquí a l'elevator. I diem, no volem aquest. Ara, veieu, ens ha aparegut l'altre perfil. Doncs el canviem. Tot i que no feu l'anàlisi en 2D dels perfils, si l'heu importat en el primer menú, aquí, doncs us apareixerà aquí. L'únic que les dades que obtindreu no seran les bones. I ja tenim això definit. Ok. I ara ja ens ha canviat el perfil. I és un perfil simètric. Si voleu veure... Si no voleu veure així, voleu veure amb superfície, doncs traieu els panells i li poseu superfície. I així veieu el vostre avió. Tornem com abans a analitzar. Definim l'anàlisi, Fixed Lift, amb el mateix pes. En aquest cas sí que volem posar un centre de gravetat. Doncs posarem el centre de gravetat sempre serà respecte a l'origen de coordenades a la direcció X. Així com a dada de referència, us recomanem des de Trencalòs que utilitzeu aproximadament, és una dada que utilitzen en el món de l'aeromodelisme, així una mica a ull, i funciona. El centre de gravetat a 1/3 de la corda mitja aerodinàmica. En el nostre cas, la nostra corda era 300, si no recordo malament. La nostra corda de l'arrel, doncs aproximadament utilitzem 95 mil·límetres. Ens dirà si volem substituir, diem, això serà plane start horitzontal. Aquesta data del centre de gravetat us garantirà en el millor dels casos, que sigui estable el vostre avió. Si heu fet bé la resta del disseny, clar. Tornem a analitzar amb les mateixes dades que teníem i veiem que tornem a tenir els mateixos angles d'atac, però en teoria l'avió ara pot ser estabilitzat. Anem a mirar quines dades hem extret d'aquest anàlisi. En aquest menú, en aquestes pestanyetes d'aquí dalt, ara estem a la vista de l'avió, doncs anem just a la de l'esquerra, que és Polar View. Aquí podeu veure totes les polars que vulgueu. Igual que en el disseny, en l'anàlisi 2D dels perfils, aquí és en l'anàlisi 3D de l'avió. Botó a la dreta si voleu, corrent graf, i aquí podeu exportar, podeu canviar els settings, podeu posar la velocitat en funció de tal, el lift en funció de tal. Doncs en aquest cas recomano tenir aquests 4 gràfics. El gràfic CM alfa, coeficient de moment en funció de l'angle d'atac, CLCD alfa, que és l'eficiència aerodinàmica en funció de l'angle d'atac, CL alfa i CLCD. Per mirar l'estabilitat del nostre avió, l'estabilitat estàtica, ens fixarem sobretot en aquests dos gràfics, CM alfa i CLC alfa. El que nosaltres volem és que el nostre coeficient de moment
valgui 0 en el punt de l'eficiència aerodinàmica màxima. Per tant, en aquest cas, la nostra eficiència aerodinàmica màxima cau aproximadament a 1 grau, aquí, és el màxim d'aquesta corba, però el CM alfa talla al 0 aquí, en el punt menys 3. Per tant, què vol dir això? Seria estable el vol d'aquest avió? Sí, però en quin angle s'estabilitzaria? A menys 3, aquí mateix. I això no ho volem. És important perquè l'estabilitat estàtica de l'avió sigui la correcta, sigui estable i no inestable, que la pendent d'aquest gràfic ens surti negativa. Si ens surt positiva, malament. Això no serà inestable. Per tant, volem pendent negativa. En aquest cas, la pendent la tenim. Però el que no tenim és... no tenim el gràfic allà on volem. Doncs què podem fer per canviar això? Doncs podem fer diverses coses. Podem moure el centre de gravetat, podem augmentar la distància de cua, podem canviar la superfície del nostre estabilitzador horitzontal, o podem, que no ho hem fet abans, canviar l'angle d'incidència. En aquest cas, com que el perfil és simètric i el tenim a 0 graus, això no ens està fent cap força a 0 graus. Per tant, li donarem un angle d'incidència. Li donarem menys 3 graus. Diem OK i tornem a analitzar. I veiem, aviam, què passa. Doncs mira, ara mateix, amb aquest canvi que hem fet, hem aconseguit, mantenint la corba negativa, que el punt 0, per tant el punt on el coeficient de moments és 0, coincideixi quasi bé amb el punt d'eficiència màxima. Per tant, això podem considerar-ho ja un resultat bo. Si volguéssim apurar, doncs podríem canviar, passar de menys 3 a menys 2,5. Però, bueno, ja veureu que aquesta precisió és molt difícil després aconseguir-la a l'hora de construir. Per tant, no aneu a apurar al mil·límetre o a la dècima del grau, perquè sabreu que el més probable és que no ho aconseguiu. En aquest cas, ja aproximadament a 1 grau, està quasi bé a 1 grau, que és aquí l'eficiència màxima. Doncs en aquest cas, l'avió ja seria estable. Anem a posar bé les escales del gràfic. Què heu de mirar? Aquesta pendent no només és suficient en que sigui negativa, sinó que hem de mirar com de negativa és. Doncs, en aquest cas, com mirem la pendent? Hem d'exportar la polar. Botó dret, corrent polar, export. Diem que ens l'exporti aquí a l'escriptori mateix. I obrim. Se'ns obrirà aquest text. I aquí tenim totes les dades numèriques de les polars i de diferents dades. El CL, coeficient de moment, CDs, tot en funció de l'angle d'atac. Doncs per mi el pendent és la diferència de moments entre la diferència d'angles. En aquest cas tenim menys 0,069543 menys 0,08057, tot dividit entre 8, que és aquest menys aquest. I el resultat és una pendent de menys 0,019. Segons l'experiència que tenim en l'equip Trencalòs, no són unes dades verificades experimentalment per científics ni res, simplement són unes dades que nosaltres les utilitzem i els avions ens volen bé. És que aquesta pendent ha d'estar aproximadament entre menys 0,015 i menys 0,025. Si podeu estar més a prop del menys 0,025, pot ser millor. Però en aquest cas, menys 0,019 la podem donar perfectament per bona. Per tant, aquest avió amb aquesta configuració seria estable.
tindria un vol estable en el punt d'eficiència màxima, que és el que ens interessa. Molt bé, per acabar, ens falta definir l'estabilitzador vertical. Per definir l'estabilitzador vertical utilitzarem una fórmula que és el del volum de cua. Aquesta fórmula es defineix com el quocient entre la superfície de l'estabilitzador vertical multiplicat per la distància del caire d'atac del caire d'atac de l'ala al caire d'atac de l'estabilitzador vertical dividit entre l'envergadura de l'ala i la superfície de l'ala. Ara al final del vídeo us posarem la formuleta. Aquest volum de cua, segons dades d'altres avions, com per exemple la famosa Piper, ha d'estar aproximadament entre un 0,02 i 0,04. El que us deia, la Piper té un volum de cua de 0,022. Doncs, per tant, definirem una distància. En aquest cas, la posarem a sobre de l'estabilitzador horitzontal. I com l'ala i com l'estabilitzador horitzontal es defineix igual la superfície. Doncs ara ho estic fent així una mica aleatori, no m'he fet el càlcul, però simplement us feu el càlcul i doncs poseu unes dades, 30 centímetres per exemple, i us poseu aquí 20 i aquí 150 o 100. Treu l'offset, treu el diedre i utilitzeu sobretot un perfil simètric. Si utilitzeu un perfil asimètric, s'us girarà l'avió. 15, 10 i menys sinus. Molt bé, ho guardem. Se'ns tornarà a dir això, ok, i ens ha aparegut. Aquí li he deixat al revés, però això ja ho ajusteu vosaltres. Per tant, aquí les variables que tindreu són la distància de l'estabilitzador vertical respecte al caire d'atac i la superfície d'aquest estabilitzador. Aneu canviant aquestes dades fins que obtingueu un volum de cua entre un 0,02 i 0,04. I bé, això és tot. Més o menys, això espero que us serveixi per fer 4 números de com ha de ser el vostre avió. Recordeu, un petit consell és no aneu a buscar formes molt rares i molt difícils de construir, perquè treballar amb cartró no és fàcil, i és més important que feu un avió senzill però que pugueu construir el més semblant possible al que heu dissenyat, que no un avió molt difícil i molt complicat que després no sigueu capaços de construir, perquè el que haureu estudiat no tindrà res a veure amb el que heu construït. Bé, guardem i res, moltes gràcies a tots i fins a la pròxima. I molta sort al concurs.